Señora pirotécnica, pot començar la castellà.
com s'ha quedat Carl des T'has d'Oxford. quedat a gust, t'has quedat a gust, Núria. Núria. Núria, molt Ole, bé, ahí, molt per bé. favor, Mare. visca les dones, I sí visca que les podia dones pirotècniques. tranquil·lament. Mare de Núria, Déu, com senyor. anava? Perfecte. Enhorabona, guapa. Toni, Enhorabona. espectacular. Quin comiat. Vaya despedida. Perfecte. Vaig a saludar a la gent i ara vaig a la plaça. Gràcies. Hasta que no se Ahí muere. està. Se'n va saludar a la plaça al seu públic, una plaça que se n'ha vingut avall amb aquests 200 quilos. Quin tremolor! Com s'ha quedat Reyes Martí? Cal! Valoreu la mascleta. Amb 5 manetes. Many hands. Amb quantes manetes? How many hands? Hands? Hands, 1 to 5. Four, Five. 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 Five hands. 5 manetes. Reyes. 5 manetes, Reyes Núria. Martí, quantes? 5 manetes perquè ha 5 estat manetes. barbaritat, mare de Déu senyor i tot el que tenim que dir. Per favor, està tremolant. Tot el que seria que tremolar. No, molt bé la despedida de Núria. Vosaltres també podeu valorar el codi QR i està Núria. Florante está, Núria Martí, ben orgullosa d'este comiat que culmina uns anys de pirotècnia de categoria de l'olleria. Ahí la veiem ben emocionada. Es pot jubilar a gust, Núria, eh? Ho ha donat tot en este dia, en este 8 de març. Molt bé, molt bé. Dia de